En principi no tenen per què tenir un problema, però sí que és cert que han d'anar molt alerta, perquè s'han de fer les coses amb molta previsió. I en quanta més previsió ho facem i més puguem organitzar aquesta arribada d'un ca quan tenim un moix, doncs les coses poden anar millor i poden ser més fàcils. I no tenim per què tenir un problema. Sí que és vera que moltes vegades, com bé has dit, Jaume, que aquests mites són per algo i que moltes vegades se diuen perquè hi ha cans que poden voler mossegar moixos i moixos que poden tenir molta por en els cans. Per exemple, ara ells dos no tenen por d'això. Són amics completament. He de dir que la moixeta en el xic té més por de tot el rebombori que hi ha per aquí al costat que no de la cuseta de Carlai. No seràs el propietari de la moixa. Sí. Així és. Bueno, i de la cusa. I de la cusa. Jo m'han dit que hi ha tècniques. Sí, així és. Tomàs. Així és. Que no hem de fer juntar els dos de cop, aquí. Això és. De qualsevol manera. Han d'anar a tira-tira. Això és molt important. Han de fer com a diferents passes. El primer que han de tenir en compte és això, que podria arribar a ser un problema si no ho feim bé. Per què podria arribar a un problema? Perquè els moixos, quan s'assusten, podrien inclús arribar a mossegar molt en el propietari perquè s'han assustat d'escar. I això és important que la gent ho entengui. Quines coses han de fer? Quines coses poden fer perquè s'aduguin bé, com pot ser en Carlyle i en Xiqui? Bé, doncs, primer de tot, han de preparar una zona per la moixa, en aquest cas, no? Una moixa amb ventilació. Què han de tenir dins aquesta zona? Doncs dins la zona han de posar el seu llitet, el menjar, el beure, un llitet perquè pugui fer el caca i el pipí, una zona que se pugui amagar. I el que és més important és que això ha de ser una zona que estigui separada d'escar. Inicialment, quan escar arribi, la seva zona haurà de ser una altra, és a dir, el menjar, el beure, el seu llitet, ha de ser un lloc separat des que és el moix. I com ho fem, aquesta separació? Tenim diferents possibilitats. Primer, ara anar a Carlai, bon anar a Xiqui. Però com veus, no té gent de por. No, no té por. Té més por d'altres que d'ella. Mireu-les com estan ara mateix. No, la cosa és que podem fer diverses coses. Primer, podem posar, com segur que podem veure ara que mos ho podran punxar, unes barreretes, típiques barreres de nen petit, on el moix inclús pot entrar per dins de les barreres, però el ca no. Per què mos serveix això? Perquè si el moix se vol refugiar, ell se pot ficar dins la seva zona segura, i el ca no hi podrà entrar mai. Què estem fent amb això? El que estem fent amb això és aconseguir que el moix pugui controlar sempre la situació. És a dir, si vol anar a menjar, si vol anar a beure, si vol anar a descansar, ho pugui fer sempre controlant que el ca no se li atraqui. Com podeu veure, s'aduen bastant... Com es queia el moix. Orissatres. Com es queia el moix, miradors. Mira com és mentida. Totalment. Important. Quines altres alternatives tenim, a part de la barrera? Doncs podem posar simplement una moixera. Una moixera dins una porta de la casa. És a dir, aquesta zona que tinguem com a zona segura per la moixa, li podem col·locar una porta gatera. Clar, quan tenim un ca gran com a Carlai i una moixeta, no hi ha problemes, perquè la moixa entra per la porta gatera i el ca no hi entra. Per tant, la zona segura seguirà sent una zona segura única i exclusivament per la moixa. Però si tens un jersei... Si tens un jersei, què passa? Doncs tenim diferents alternatives. La primera... Carlai, ja ho sé. La primera alternativa que tenim és que hi ha gateres que duen microxip. I li posem un microxip per el moix i a la gatera. Per tant, la gatera només s'obri quan aquell moix està a prop, no quan se li tragui el cap. Molt modern, però sembla com de pel·lícula del futur. Sí, però és molt senzill, perquè aconsegueixes una zona segura sense que el ca hi pugui entrar i el moix el pugui acceptar. Una cosa molt important que fem, que avui no ho hem fet en el Carlai, perquè ella ja ho ha fet tot aquests mesos, és dur un collar amb un picarol. I per què serveix aquest picarol, la gent pensarà? Doncs és molt senzill. Aquest picarol l'utilitzem perquè la moixa sàpiga en cada moment on hi ha escar. Per tant, si a ella li donem una zona segura, a la zona on hi ha escar li posem una zona ben alta perquè ella, si vol, pugui trepar i escar no hi arribi. És a dir, si disposam de l'entorn totes aquestes cosetes perquè la moixa pugui evitar escar i, a més, escar d'un picarol perquè la moixa el pugui sentir, aleshores has evitat el problema per complet. I, a més, a poc el aniràs afavorint. Això és el que hem de fer abans. Però què feim el primer dia? El primer dia l'hem de presentar. I no tots els moixos volen aquesta situació. Tenim indicadors que ens poden anar bé. Per exemple, que els cans i els moixos siguin petits quan els ajuntem. És millor que si són adults. Situacions com, per exemple,
que el ca ja hi ha atacat qualque vegada un moix o que el moix ha atacat qualque vegada aquest ca. Això és millor, aleshores, demanar-li al veterinari i que ell mos aconsegui. Sí, perquè, Tomàs, d'entrada, la gent se pensa que un ca sempre pot fer mal a un moix, però un moix també li pot fer molt de mal a un ca. Mira, Jaume, jo sempre dic el mateix. Un ca té una arma, que és una boca. Un moix en té cinc, que és una boca i quatre cames. I pot fer moltíssim mal. Una repinyada de moix pot fer perfectament que un ca perdi un ull o que tingui qualsevol altre tipus de problemes d'aquest tipus. Per tant, és molt important que agafem precaucions. I les precaucions són paciència, necessitem temps, necessitem aquestes dues zones. I a més d'aquestes dues zones, ara ja s'ha cansat la càmera, a més d'aquestes dues zones, per exemple, la primera presentació que la facem així, en socar ben fermat i en el que duim sempre, que són salsitxes, no? O fràfols. Ah, sí, sí, sí. Per què? Perquè quan el ca miri el moix, li poden donar un trosset de salsitxa. Perquè quan el moix miri el ca, li poden donar, si no li agrada la salsitxa, que a vegades no li agraden els moixos, doncs una llauna d'aquesta de menjar que li agrada. Sí, sí, és a dir, relacionar la visió del ca en el moix i també, al revés, amb una cosa molt positiva. És a dir, jo veig el moix, me donen menjar. El moix, jo veig el ca, me donen menjar. I això ha de ser relativament progressiu. Si, per exemple, passen dues setmanes, agafant com a referència dues o tres setmanes, i aquestes dues o tres setmanes el moix no s'atraca per res en el ca, el millor és telefonar al manescal perquè haurien de fer altre tipus d'intervencions. Poden donar inclús fàrmacs per afavorir aquesta unió. Val? És a dir, realment tenim moltes eines, però això és el que la gent pot fer de dia a dia a casa seva. Hi ha possibilitats, jo he llegit fins i tot, de posar feromones felines... Així és. Però això no sabia ni que existís. Sí. En què consisteix això? Mira, tenim diferents feromones sintetitzades, que són, les feromones són com les seves pròpies olors, val? Hi ha feromones que el que fan és que afavoreixen la familiaritat. És a dir, hi ha unes feromones que nosaltres li posem en el ca i es moix percep que aquest ca és algo familiar a ell mateix. I això simplement se compra el veterinari, el veterinari que tu ha de prescriure, se posa dins una tabiola i se frega en el ca perquè el ca l'ensumi. Però a més poden fer altres coses, com per exemple agafar una tabiola normal, frotar-la en el ca, i agafar una tabiola normal i frotar-la en el moix i intercanviar-les. Dones-li la tabiola del moix en el ca i la del ca en el moix. Per què? Perquè les puguin ensumar i se puguin acostumar precisament a les mateixes olors. Quan li dono la tabiola, una altra vegada, li dono aquest lleonat per el moix o el Frankfurt per el ca perquè puguin estar plegats. I, de fet, ara ho heu vist aquí, però tenim un vídeo que no sé si el podem veure. Sí, que el podrem veure així. I crec que és molt entenedor de lo que pots arribar a aconseguir si tenim... De fet, tenim un tercer animal, que és en Yoshi, que és el segon ca de sa casa, i això són ells. Sa moixa és absolutament lliure de poder estar aquí, ella ha triat venir aquí i està en sos cas. Això vol dir que està contenta. Bueno, no tindria per què voler dir això amb moixos, però en aquest cas sí que és vera. Ella se'n pot anar, si vol, i no ho fa. I, de fet, aquí no s'ha vist en el vídeo, però, de fet, és ella que ha triat venir aquí, perquè els dos cans estaven dormint i sa moixa ha baixat, s'ha anat en el seu llit i ha tret en el ca petit. El ca petit ha partit i ara se posen a llogar el ca gran i el petit. Fixeu-vos, aquí ella era molt més petita en el Carlai, tenia com a 3 mesos i mig aquí. Li pega potades, li fa de tot. Però això és bo. En quin sentit és bo? En què els moix s'acostumen a aquestes manipulacions quan ell vol. És ell que ha triat venir a fer aquesta interacció en sa cussa. I, per tant, estan jugant. I si els haguéssiu ara, tot el dia se passen igual. Un se persegueix en l'altre, un dorm en l'altre, un se fica aquí, quan un dorm l'altre es va emprenyar, i viceversa. I estan tot el dia jugant. Per què? Perquè s'ha fet exactament aquest tipus de manipulació i de trencaments progressius. Una pregunta, Tomàs. Estàs al·lucinant, oi, home? No, jo m'ha passat amb això. Jo he tingut cans i moixos que se duen molt bé. És cert allò que un moix se pensa que un ca és un altre moix o que un ca se pensa que un moix és un altre ca, que no conceptualitzen i que no tenen consciència de si ells són una raça o l'altra? Això no és tan així, però sí que és cert que si els ajuntem quan són molt petits, com era el cas, per exemple, d'en Carlai, que ella tenia 2 mesos i poc quan el van ajuntar en la xiqui, sa moixa, no al revés, sa moixa ja era una mica més major, sí que és vera que se socialitza molt bé amb aquella espècie. I, per exemple, també ho fan en nosaltres, perquè ells saben que nosaltres no som un ca. Però se socialitzen, i el fet de socialitzar-se fa que s'acceptin com a espècie en sa que han de conviure. I per això és molt important unes dates.
són en els cans de les 3 setmanes a les 3 mesos de vida i en els moixos de les 2 setmanes a les 9 setmanes de vida. Per què són tan importants aquestes dates? Perquè són les dates de socialització. Juntar un ca i un moix en aquestes dates és molt més senzill que si me telefonen i me diuen Tomàs, tinc un moix de 5 anys i vull ficar un ca d'un any. Això ja és molt més complicat. No li recomano per res a la gent que ho faci de primera, sense consultar amb un manescal, sinó que aquestes mesures que hem vist encara han d'anar com una passa més enllà. Han de ser una mica més estrictes a l'hora de fer aquestes passes. Però bé, que això d'esquell el moix... És un mite. Els genets dibuixos animats. Això mateix. Tom i Jerry, Pizzi Dizzi i Silvestre i Piolín. Bueno, na Carlyle és aquí, saludeu en el xiqui de part meva quan la trobeu. No sé on ha partit. No sé on partirà. Allà darrere ja la trobarem, la trobarem. I si no, dilluns serà aquí. Serà aquí, na Carlyle ja està més acostumada, així que... Sara, Tomàs, moltíssimes gràcies per confirmar-nos que un ca i un moix se poden dur bé si tenim paciència, això sí. Gràcies.